També ha davallat la compra-venda de vehicles nous. Durant el mes de març se'n matricularen un 30% manco que el mateix període de l'any passat. Van ser prop de 3.000 turismes, quan el 2017 la xifra va superar els 4.500. Segons l'Associació de Fabricants, les Balears són així la comunitat on més s'ha acostat aquesta davallada. Les vendes del dièsel són les que més s'han ressentit. Han davallat més d'un 60% en un any. Les Illes també lideren la davallada de matriculacions en el còmput dels tres primers mesos de l'any. Entre el gener i el març s'han matriculat prop d'un 30% manco de cotxes.